Ei, què passa, molt bon dijous? Connectant a la Terra, ja tenim aquí Salvador Coll! Bona nit, terrícoles! Gràcies! Bona nit. Bona nit, us saludem com cada dia des de l'espai, des d'aquest satèl·lit català. Avui, 18 de gener, és el Dia Internacional de Winnie the Pooh, aquell osset groc de la Disney. Per tant, felicitats, Winnie the Pooh. Winnie the Pooh, no confondre amb un altre osset groc. Un va amb samarreta com els de la CUP i l'altre porta un llacet. Aquest és Winnie the Pooh. Si el veuen pel carrer, serà fàcil diferenciar-los com els de la CUP. Winnie the Pooh és un os, ara en sèrio, és un os que es fan d'absurd posar Winnie the Pooh. És un fan absolut de la mel. No sé si el coneixeu, que en els contes diu que viu amb un asa, un tigre i un ruc en un bosc imaginari. I l'os Winnie the Pooh és un addicte a la mel, però és una addicció innocent. És una addicció innocent que comença fent coses a poc, robar mel a la botiga del poble i després ja s'enfronta, evidentment, amb pistoles pels carrers per buscar mel. És Winnie the Pooh, evolució, és el que té any. És interessant que, com la Disney, ja educa sobre les addiccions a la mainada. També aquí tenim un amigable consell moral. Ull amb les addiccions, pots acabar, començar amb la mel i acabar sense pantalons i de color groc, malaltia vinculada a la bilirrubina i, per tant, del fetge. Winnie the Pooh té un problema de fetge. Coses que la Disney ens està dient també amb els dibuixos. Parlant de coses Disney, voldria compartir amb vosaltres aquesta notícia que he llegit a 4. Els joves veuen cada vegada menys i és la generació més sòbria de la història. I una merda. Dos coses a comentar-la. La primera, una bona notícia, l'alcohol no porta res bo, que li diguin a Julio Iglesias que dilluns el van retenir a l'aeroport de Punta Cana, que portava es veu de molt de menjar i molt de vi. Molt de vi. Que, per cert, diuen que Julio Iglesias, quan va a Galícia, s'emporta marisc gallec cap a Miami. Que no vull saber com està aquell marisc a la maleta de l'avió després de 9 hores, no?, a l'avió. Atención, señores pasajeros, les informamos que huele a almeja podrida. ¿Hay una almeja podrida? I aquí vostès poden continuar el xiste. Tornant a l'enquesta, aquesta notícia que ha publicat, aquesta enquesta que ha publicat els de 4, no sé com l'han fet, el cert és que aquesta enquesta no l'han fet a la sortida d'una manifestació de Vox, si no el resultat seria diferent. És veritat que l'oci nocturn ha canviat molt, i això que moltes vegades no vol dir que sigui positiu. A les discoteques ha baixat el consum perquè el preu de la beguda ha augmentat considerablement. I què passa? Doncs que com a alternativa, molts joves fan el famós botellón. Trobades clandestines de diferents espais i fent barreges comparades en supermercat i moltes vegades són majors d'edat que compren per als menors. Alguns joves comencen a veure amb una edat que no sobrepassa la majoria d'edat, al igual que també, per exemple, l'ús d'altres, com per exemple el tabac o l'ús del mòbil. Jo no sóc un educador, per tant, ara faré un comentari que molts d'alguns posaran el crit al cel. Però ens hem de replantejar com a societat la manera que eduquem. I no parlo com a escola, sinó parlo de les famílies. Quantes vegades hem vist un pare que el nen petit crida, plora, està a una taula dinant o sopant i el pare li dona el mòbil a un nen de 5-6 anys perquè calli i el nen ja sap com funciona el YouTube. Sé que molts de vosaltres potser no estareu d'acord amb el que acabo de dir sobre el tema d'educació, però és veritat que estem convertint cada vegada els més petits en adults de manera massa ràpida i el problema és que els estem convertint en adults que no vol dir madur. Pot ser adult i no madur. De fet, el gran debat que hi ha ara mateix també en el món educatiu, que ho heu sentit en molts mitjans de comunicació, és que a les escoles el problema és per què tenen el mòbil. És a dir, per què vols que un nen tingui un mòbil a les escoles? Perquè el menjar del menjador és dolent i agafen i envien un globo perquè vingui el McDonald's. Crec que avui, Dia Internacional de Winnie the Pooh, l'os amorós per excel·lència per la infància, és important parlar precisament del paper de la infància i com els adults, nosaltres, tenim aquest paper d'educar els més joves, sobretot amb això, amb el tema del alcohol, amb el tema del tabac i amb el tema del mòbil, que llavors és veritat que passa el que està passant amb l'addicció als mòbils. Per cert, avui, dia Winnie the Pooh, vull saludar el Winnie the Pooh d'aquí, Arnau Vila. Com estàs, rei? Hola, què tal? Com esteu? Molt bé. Bon dia, Arnau. Bon vespre. Winnie the Pooh. Com estem? Winnie the Pooh. Quin personatge de la Disney t'agrada, tu? M'agraden tots, eh? Però, per exemple, la senyora aquella dels... Mil un dàlmates? No, 100 un dàlmates? Mil un dàlmates? No, 1000 no, 100 un dàlmates. Mil un dàlmates és ja... Sí, la noia aquella dalt d'això. No sé com es diu, no me'n recordo com es diu. La Cruella de Vil. Ah, exacte. Tu t'agrada la Cruella de Vil? Sí, està bé. Són personatges d'aquests de Disney de tota la vida. Sí, però un personatge clàssic. Pocahontas? He dit clàssic.
Pocahontas és moderna. No, home, no, fotis. Eh? Pocahontas. Sí, home, ja fa anys. Pocahontas, que és el xiste quan un va a una clínica estètica ai, ai. I diu, ¿cómo quieres Pocahontas? Què tal, Salva, com bé, estem? Bé, tu, Arnau, com estàs? Molt bé, una mica amb el paraigua aquí al costat, perquè haurem de parlar de pluja. Ah, fem el temps, fem el temps. Sí, fem el temps. És que em va agradar, em va agradar, sí. Sí. Vinc cap aquí? Sí, vine cap aquí davant, vine cap aquí davant, fem el... Mira, avui, esperta. Espera, és tranquil. Que no vull caure. No, ara farem una cosa, ara farem el rotllo sensor. Ja veuràs, mira. Zum! El temps. Mira que guai. Molt bé. Tens, però cap de setmana. Cap de setmana, comencem per demà divendres, perquè sembla que un petit front ens començarà a afectar. Molt. Ja ho veieu aquí en aquest mapa, aquestes nevades que començaran. Atenció, perquè la cota pot baixar entre els 500 i 600 metres, en moltes zones entre el Vallès Oriental i la comarca de la Selva i també del Ripollès i Garrotxa. Podem tenir molta mala visibilitat a l'hora de conduir i les pluges que poden anar caient entre l'Alt i el Baix Empordà, ja ho esteu veient en aquest mapa, que un cap de setmana... Neu, veig, neu, sí. Dalt de tot. Sí, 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 sí. Cap allà... Però durarà poca la cosa, eh? Sí? No seran grans precipitacions, aquest cap de setmana, dia gris, entre dissabte i diumenge, i aquestes nevades molt importants que poden caure al terç nord de l'Alt Pirineu. Molt gràcies, Arnau. Perdó, que baixa el mapa. Adéu. Ara ja pots passar, no, perquè si no t'emportaries el mapa. Gràcies, Arnau. Recorda que tenim la secció del Fuck You. Avui en Rull no vindrà. Té altres coses. M'ha dit, diu, tinc altres coses. Haig de venir. Dic, no passa res, no vinguis. I per farem igual el Fuck You. Recorda aquella secció que tu ens envies els missatges i nosaltres te'n responem. Fuck You! Tens dubtes? Preguntes existencials? Necessites consells? Posa't en contacte amb el nostre Fuck You. Envia un WhatsApp al 621-22-26-12. Tu pregunta i nosaltres ens posem al teu servei. El preu del missatge és gratis si ho envies dins la Via Làctea. Fora de la Via Làctea, consulta preus amb les teves teleoperadores. Envia'ns els teus missatges. Avui, dia internacional del Winnie the Pooh, també tenim dues estrelles de la Disney que podrien estar fent Disney on Ice, perquè saben patinar molt bé. És en David Mir i la Míriam Martín! Què tal, com estem? Bona nit! Hola! Disney on Ice, on Ice, on Ice. Que maco, gràcies. Quins personatges Disney us agraven? El... com es deia aquell? El Frobado, el Japerut de Notre Dame. Sí, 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 una de les pel·lícules que em va marcar, aquesta. Conjuntament amb La Sirenita, també. Jo a mi La Sirenita és la meva preferida. Home, jo el Rei León vaig plorar molt, el Rei León, eh? Us vaig dir que també amb el Rei León vaig plorar força. Home, el Rei León és Hamlet vist per Disney. És que les grans pel·lícules Disney són precioses. Que maco, una abraçada a Walt Disney. No sé on te mirar. A la nevera. Anava a dir el congelador. A la nevera. Vas a Walt Disney i dius, hòstia, d'on tens... Per exemple, te sobra el menjar de Nadal. I dius, d'on pon? Ponlo debajo de Walt Disney. Vaig sentir que en segons quins països ja... O sigui, tu ja pots utilitzar la figura de Mickey Mouse sense pagar. És lliure, és marca lliure, sí. El logo del programa podria ser... En Mickey Mouse. Mickey Mouse. Sí. Correcte. Roger, realitzador, apunta. La setmana que ve, el logo ha de sortir Mickey Mouse. És més, et diré més. Veus la catedral de Girona i la Basílica de Sant Fèlix de Girona? Sí. Podríem fer un efecte, saps l'estrella aquella que passa de Disney? El logo de Disney. Ah, seria per aquí darrere. Podríem fer-ho, eh? Podria passar tot el pont. Sí, exacte. Molt bé, perfecte, gràcies. Anem a parlar de coses... Ens posem seriosos. Vale, va. Ah, sí? Ens posem seriosos perquè, no sé si us heu enterat, però a Miami va passar una cosa la setmana passada, però aquest de setmana, i és que desenes de cotxes de policia van anar a un centre comercial perquè els cotxes de policia estaven perseguint un alien. Anem a veure aquestes imatges i els anem a comentar. Són imatges que s'han fet ressò totes les cadenes americanes. Aquí tenim, per exemple, aquestes desenes de cotxes policials que estaven perseguint un alien, i fixeu-vos que en la paret del centre comercial hi ha un personatge bastant gran. No sé si podem veure aquest... Mira, aquí tenim com els cotxes policials, i aquí fixeu-vos que tenim una figura que es mou enorme. Fixeu-vos, tornem a veure, mireu, aquí hi ha una figura gegant que es veu que molts dels usuaris que van estar gravant, fixeu-vos, és una figura gegant que es veu. I aquí és la pregunta que els Estats Units està callant sobre aquest tema. Crec que és un tema que cal una reflexió des d'un programa de televisió local, ja que no se'n fan ressò les televisions governades per al govern. Nosaltres, que aquí no ens controla ningú, parlarem d'això. Els extraterrestres estan entre nosaltres. És veritat, estan entre nosaltres. Police Statement. Sí, això és el comunicat. Vale? El comunicat de... És que sentia una música d'ascensor i què podia passa? Podria ser una... No. Els extraterrestres estan entre nosaltres. La pregunta és, vosaltres creieu
Jo dic que sí, que estan entre nosaltres. No aquí, no a Plató. Sí. Però estan... vosaltres creieu en els alienígenes? Creieu que hi ha vida intel·ligent? Creieu que el govern ens està amagant coses? Creieu que estan fent experiments amb extraterrestres? Home, seria molt... Pregunto, eh? No, molt... Egoista, seria molt egoista. Pensar que, jo, sí, pensar que a la Terra sols, hi ha vida, sí, perquè no hi ha d'haver altres llocs. Jo penso que sí que n'hi ha. Clar. Sí. I entre nosaltres hi ha gent molt rara que a vegades dius, aquesta persona no pot ser, no és normal, clar, no pot ser... Més d'una vegada ho he pensat, sabeu, això? Sabeu per què no hi ha, sí, no hi ha, evidentment, vida alienígena al nostre planeta? Jo sempre poso la teoria del telèfon, i si voleu us l'explico. Pots anar a l'escenari i fer-la? Sí, sí, perquè sí, perquè serà com una cosa... Sí, però, Arnau Vila, va, l'escenari, va. Però m'hauràs d'ajudar amb una cosa, vale? Ui, no, això no estava ja preparat. Pillat, no, ja has pillat. És molt fàcil, és dir... Ja has pillat, ja has pillat. És dir, jo represento que sóc una vida... Posa't més en fondo. Cap aquí, va bé, sí, aquí? Sí, sí. Jo represento que sóc una vida extraterrestre, vale? Vosaltres esteu fent vida normal al planeta Terra, jo estic en una altra galàxia, a X anys llum d'aquest planeta, i truco, vale? Pam, truco. Sí. Truco. No truques a mi, eh? Tens cobertura? Telèfon, sí. tens cobertura fora, perquè és clar, veure, no, quan dic que truco vol dir que llenço't un senyal a l'espai, vale? Moment, fem la prova perquè... Vas amb Indalèquios, sí, exacte. No. Però faré veure que no trucaré, perquè ara el tinc apagat, sí, és dir, però fem veure que truco, vale? Sí. Jo truco, pam. Vaig trucant, jo estic ara mateix enviant un missatge a l'espai, sí, vale? Jo dic, hola Arnau. No, tu encara no reps, tu no reps. Per tant, tu dius, aquí no hi ha vida extraterrestre, no, vale? Tu i vosaltres, de l'espècie humana, és mort. Pam, ja? Us extingiu. Ja, sobre el telèfon. Us extingiu, us extingiu. I què passa? Espera, fora, ara fora. Ens hem extingit. Vale? La raça humana ja no existeix. I què passa? Que jo com extraterrestre estic trucant i ara està sonant el mòbil d'en Salva. I què vol dir? Que no hi ha ningú. Doncs que no hi ha ningú perquè la raça humana ja s'ha extingit, per tant no podrà veure el nostre senyal. Per tant, aquesta és una de les meves teories que crec... Ara se mira cap allà, Arnau. Que quina és la meva càmera? Aquesta. És una de les meves teories que crec que si arriba la raça alienígena no la podem veure perquè hi ha distància espai-temps. Fora poder, Arnau Vila. Això per què no està... L'Arnau saps on hauria d'anar, que aquests dies està molt de moda anar-hi? Al Foro de Davos. I fixeu-vos si els extraterrestres estan entre nosaltres, que es camuflen tan bé. Fixa't aquest alienígena. Fixa't amb aquest alienígena del Foro de Davos. Qui és? José María Aznar. És un doble de José María Aznar. Una mica més de front, però sí. Estan entre nosaltres. És l'Aznar d'aquell del Guinyol, eh? És molt fort. És el Guinyol, és veritat, és el Guinyol. És José María Aznar al Foro Davos fent-se passar per una altra persona. Sí, sí. Ja està, els alienígenes estan entre. Penseu en aquesta teoria, eh? Sí, la llum del Sol arriba 8 minuts a la Terra, traguem 8 minuts a rebre-la. Això ho vas explicar dimarts, a la dona aquella, pobra, que la mort... Doncs imagineu aquesta teoria a menys llum. Penseu. Gràcies. Va, David, anem a parlar de temes... Anem a parlar de persecucions. Sí. De persecucions. Ja que hem vist persecucions, doncs persecucions d'aliens. Aquesta persona no crec que sigui un alien, però podríem encasillar amb una espècie una mica estranya. És una notícia, hem fet una mica de recerca des del nostre ampli equip de producció, aquelles persecucions més surrealistes que hi han hagut aquests últims 2 anys, aproximadament. A Girona? Més enllà, també. N'hi ha una que ens ocupa de ben a prop, però aquesta concretament ens anem fins a Tarragona, fins a la Costa Daurada. Un home que, atenció, perquè, és a dir, el titular és potent, però quan entres a fons amb la notícia, encara més, eh? Un home francès que va anar amb minifalda i tanga, bé, tothom pot anar com vulgui, fins aquí, respect, a una festa de fi de curs d'un col·legi de la Costa Daurada. Aquí ja comencem a entrar en terrenys perillosos. Ja és raro anar a una festa infantil amb un tio amb minifalda i tanga. Perquè dius, clar, un col·legi pot ser un col·legi de persones grans. No, un col·legi públic, una escola pública de nens, un col·legi de primària. Per tant, ja a partir d'aquí... Era públic o privat? Era de catalans? Públic. Era una escola pública. En aquest cas, era una escola pública. Evidentment, l'home aquest de 65 anys, també dius... Era professor? Eh? No, una persona que va entrar allà en modo exhibicionista, ensenyant els seus atributs
tapats per un tanga, però... Bueno, evidentment... i per la minifaldilla. I per la, sí. I per la mini... sí, sí, però a veure, és a dir, si tu vas amb, un, si tu vas amb una minifaldilla i la gent veu el tanga és perquè deus fer algun gest d'aquells perquè es pugui ben no. veure tot el que hi ha per allà sota, no? Per tant... Moment, David, jo vull explicar una cosa que em va passar amb un tanga. Resulta que... no, puc explicar-ho. Tu quan vas a fer massatges, et posen un comença tanga. Malament la història. No, però tu, jo vaig anar a un centre d'aquests típics... De, no és veritat, vaig a un centre d'aquests típics... De final feliç. No, de final feliç, no. Un centre de massatges normals i corrents que fan un massatge a l'esquena i que llavors et fan uns tractaments. I tot sí. Per què vas amb aquests jardins? Què te poses amb aquests jardins? Ja no sé, si he començat i diu... Va, que mira, que no m'adonarà temps de fer les I llavors les resulta que... Però, un moment. Resulta que em van dir, posa't el tanga. Jo no m'hi he posat mai un tanga. I allò que te'l poses nerviós perquè penses, dius, te tanca la porta i diu, posa-te'l i ara entro. Jo me'l poso i dic, ostres, perdó, dic, me l'he posat al revés, però no tinc temps de reaccionar, perquè penso, dic, si me'l trec i me'l canvio, vindrà la persona. I jo anava com allò de, que estava al mig. I això va passar, ja està. Però, realment, allò, aquella línia... Cega, fa mal, al cap d'una hora... Et tapava aquella línia. Segava, segava. Això ha d'encetar, això. No, no, bàsicament acaba... Aquesta història acaba... Que no sé per què ho he explicat un dijous a la tele. No. Nois de xarxes, feu el tall aquest i el pengem a les xarxes que corri. Sí, els hi molarà molt, els hi molarà molt. És una anècdota molt maca. Molt maca. Aquest home va haver de marxar corrents, perquè evidentment una de les persones que estava al col·legi va avisar a la policia que hi havia un home fent exhibicionisme. El van anar a buscar i es va produir una persecució de més de 50 quilòmetres. Ell amb una moto, amb minifalda, amb tanga, amb moto, 50 quilòmetres a 100 quilòmetres per hora, fins que evidentment el varen enxampar la policia i el varen, diguem-ne, li van posar una multa per exhibicionista i també per conducció temerària. És una escena maca, és a dir, tu sí. portes els teus fills amb una festa de final de curs i t'apareix un home allà, amb tots els seus... Entens? Ni que raro. I ell no anava a fer cap massatge, sinó que va anar-hi per iniciativa pròpia. Perquè és veritat. Allà. No sé, heu anat a fer massatges, perquè, perdoneu, heu anat a fer massatges en algun lloc que us posen sí. tanga? No. Jo no sé quin massatge és aquest que posen tangues. Doncs t'hi juro que hi vaig anar, i era un centre homologat per la Generalitat. I també et fiquen fang i aquestes coses, també? Com? Un moment. Sí, és que et feien xocolata, fang, xocolata i fang. I és un centre que està homologat. Hi ha una foto d'en Pere Aragonès a l'entrada. Va, molt bé, fantàstic. Vinga, va, un altre, dos persecucions molt ràpidament. I acaba, va. I acabem amb aquesta imatge, com veieu, és un element de transport molt típic de la pagesia. Aquest home, amb una població del Pla de l'Estany, va ser enxampat per la policia sense la ITV passada i amb un estat una mica ebri. Fins aquí pot passar, no? Pot passar, no ha de passar, però pot passar. Aquest home va córrer... Em sorprèn que al Pla de l'Estany sí. hi hagi persones èbries. Va córrer durant, atenció, més de 25 quilòmetres per diferents camps, eh? Ja recorrent les diferents comarques, boniques comarques de Girona, Pla de l'Estany, Gironès, fins que va travessar una carretera, va anar una carretera també en direcció contrària fins que al final va ser detingut. Però sí que realment una persecució, doncs bé, enfilat... Aquí sobre tampoc té gaire, té massa... Però a veure, si quan trobes un tractor a la carretera i et cagues en tot, perquè no pots adelantar, perquè és que no sé què, com un tractor d'un senyor borratxo no l'atrapen els Mossos. Exacte, aquí està el tema. Aquí està el tema. Però bé, que anàvem a les rodes punxades. També hauríem de... És dijous, anem a... Vinga, va. Posa això, Arnau. Un moment, ara verde. Ah, posa. Ara. Un, dos, tres. Tengo un tractor amarillo. Què és lo que se lleva ahora? Quan tenim? Queda temps? Sí, tenim... Bé, arriba la secció. Nenes i nens, amigues i amigues. Què fas? M'aixeco. Amigues i amigues, arriba la secció. I tenim caret, eh? Ni cine. És broma, no tenim careta. No hi ha careta. Ara l'estava esperant, eh? Us esperava una careta? Sí. Home, clar. No tenim careta. Seguim, va. Pues res. Desil·lusionar-nos. Benvinguts al món adult. Un, dos, tres, quatre. Nens i nens, al món adult,
És això, desil·lusions constants. Exacte, aquesta és la meva vida. Anem al Batacoló. Ai, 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 hem de pujar això, aquests ànims no hem de pujar. Hi ha de cinema, hi ha moltes estrenes, no m'adona temps. Sí, tens temps. Bueno, doncs va, per què no? Les explico de la meva manera, no sé de què va cap pel·lícula, però bueno. Comencem. Quan acecha la maldat, aquesta és una pel·li de por, que el tràiler comença amb una dona espantada d'una cabra, que la maten perquè representa que la cabra és com el dimoni, alliberen el mal que neix, no sé què, i tot aquell poble comença a fer coses dolentes, a matar-se, a suïcidar-se i coses així. Una pel·lícula de terror. Quan acecha la maldat... Podria ser. Llavors tenim El Correo, que és un thriller, comèdia negra espanyola, que aquesta pel·lícula és una altra d'allò. El Correo. Això està inspirat al 2002 a Espanya, que és quan entra, es canvia la pesseta per l'euro, moment de corrupció màxima, de la bombolla immobiliària, i s'ha de blanquejar diners perquè no es poden canviar les pessetes per euros que no estiguin declarats. I total, que hi ha un tio que el contracten per portar diner negre cap a Bèlgica o... Bueno, cap a Bèlgica o cap allà. Mirarejo. A Brussel·les i Ginebra. Brussel·les i Ginebra. Moment, has dit dos capitals importants. Brussel·les i Ginebra. Brussel·les i Ginebra? Sí, sí. Marta Rovira, president Puigdemont. Ara. Doncs cap allà. I què passa? Que aquest noi va transportant milions i diu, jo també vull algun maletí d'aquests. I comença tota aquesta tramilla com un tio que és contractat com un mindundi i vol també part del pastís. Doncs vinga, aquesta és una. Qualquiera menos tú. Aquesta és la comèdia romàntica. Ai, que bé, les comèdies romàntiques. És per veure un dibuix. Exacte. Un noi i una noia que van cap a... No sé, tenen un evento, un esdeveniment... Un casament. És un casament? Vale. Doncs tenen el casament i hi ha aquestes dues persones que no es porten gaire bé, però em penso que a ella li porten com un ex-nòvio i volen que torni una mica en ell, ell vol recuperar una noia i fan veure que són parella, però al final, ja us ho dic ara, acabaran junts. És una pel·lícula per veure amb ressaca, aquesta. Acaben junts. Bueno, llavors... Allà amb un bol de crispetes, pim-pam, no? Una densa, La zona d'interès. La zona d'interès parla de l'Holocaust, Auschwitz, però en comptes de fer-ho des del punt de vista de les víctimes, que és el que, no, o dels mandataris, del Hitler, tot això, doncs ho fan des del punt de vista dels policies i la gent que anava cap allà. Està bé, està bé. Punt de vista diferent. Bueno, està bé. Documental. Home, documental. És un nou punt de vista, diferent de tot el que s'ha fet fins a dia d'avui. Bueno, s'hauria de veure per veure si està bé o no. S'ha de veure les pel·lícules també, i documentals, i documentals boníssims. No és documental, això és una pel·lícula de ficció, però La zona d'interès. Llavors, podeu anar a veure Slow, són tot molt pel·lícules europees, no. Slow és, hi ha una ballarina de dansa contemporània que coneix un noi que és intèrpret de llenguatge de signes, que es veu que aquesta noia fa dansa contemporània per gent sorda i aquell interpreta la música i els sords ballen o alguna cosa així. Es coneixen, no sé què, comencen una relació, però per el que he vist del tràiler aquest noi diu que és asexual, que per tant no la toca ni amb un pal, i llavors és... Però sexual vol dir que... Asexual. No, et vol dir això, sí. I clar, és aquesta, a veure una mica com... Bueno, com encaixen aquesta situació, els sacrificis que han de fer per una part de l'altra... Ara m'explota bastant, m'explota el cap bastant, amb aquesta definició. És a dir, amb tot aquest context que has dit, llengua de signes, asexual... Hosti, una cosa que... Aquesta pel·lícula me la guardo perquè vull veure-la, aquesta. Bueno, vale. Tu mateix, és l'ou. Viaje hacia el desierto, que és una pel·lícula, una biopic, d'aquestes inspirada en l'escriptora Ingeborg Bachmann, que es veu que és una poesia, sobretot, i que en el seu moment era una dona que ho petava entre tot un món molt d'homes, amb la seva poesia. Doncs expliquen a partir d'una relació que va tenir amb un dramaturg, que ella era molt de l'amor lliure, no sé què, i li va semblar molt bé la idea, fins que va dir, aquesta dona és massa moderna, la vol entrar en vereda, i se'n va cap al desert amb uns amics. Sí, doncs amb aquesta... d'aquesta escriptora. Llavors hi ha Felices 50, que em penso que és com una seqüela d'una pel·lícula que es deia Barbacoa de Amigos, no? Doncs en aquest cas, aquests amics, fan 50 anys, van a celebrar, han d'anar a Grècia, però al final se'n van a una casa a la Bretanya i els hi plou. Per cert, ara que has dit això de la Barbacoa, Salva, estem a pràcticament finals de gener
I encara no ens has dit la data de la calçotada. Ah, sí, fem la calçotada. No, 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 encara no l'has dit. És veritat, no ho he dit, no ho he dit. Hem de fixar la data ja, eh? Sí, sí, calçotada fent el gener. Va, anem a la secció... Míriam, no tinc més temps. Bueno, és igual, quedan dos pel·lis. Alguna de la que més que t'agradi? No, no, tant és. Vale. L'home dels nassos. Home, l'home dels nassos. L'home dels nassos i l'arca de Noé. Home dels nassos que hi actuen gent del Pla de l'Estany. Ah, sí? Sí. Explica'ns això. Hi ha un actor que apareix a l'Home dels Nassos, un actor jove que és de Cornellà del Terri. Qui és? I apareix a l'Home dels Nassos. I... Pues mira, un dia que vingui ens expliqui de què va. Va, doncs el convidarem. El convidarem en el proper programa que vingui a parlar-nos d'aquesta pel·lícula L'Home dels Nassos, que em sembla una molt bona idea. Anem a la secció Fuck You! Fuck You! Ja està. Avui l'Arnau substitueix en Jordi. Pots sortir que t'aplaudeixo? Sí. Que si no ho fem bé, saps? I llavors... Però vinc cap aquí que tinc el guió, eh? Sí, vens tu del teu lloc. Val. Tu mateix. Tranquil. Perdoneu, no sé què ve ara, quin programa ve ara després, però que s'esperin aquí. Digue'ls que no tardi gaire. O d'informatius. Anem al Fuck You amb Arnau Vila, fort de moviment. Hola. Hola. Què tal? Vaig cap al meu lloc, eh? Sí, sí, sí. La gràcia. La gràcia. O vols estar aquí davant, Arnau? No, és igual, ja està aquí. Vine aquí. Més còmode, vine aquí. No, ja estic aquí. Té una cadira, sisplau. No, que tinc un poc aquí. Aquí a l'ordinador. Aquí davant. Ja. Què poses aquí? Eh? Perquè té l'hi a l'ordinador. Tens algú, tens algú. Ah, val. Ja estic aquí. Bueno, escolteu-me, tenim un missatge o comentari a explicar-vos. I atenció, perquè jo et preguntaria què fer si el teu gos s'enamora del gos del teu veí i cada vegada que el veu li salta a sobre i li fa coses indecents, coses que, vaja... O sigui, que el gos mica... es munta el gos del veí. Sí. Però, bueno, quina novetat tens? Quina, això... Sí. I la pregunta és... No? Sí, exacte. Què fer? Què fer? Sí. Què fer? El teu... Sí. Castració. Què passa si... No, això... O depèn de quina sigui... A vegades ho fan per dominància, eh? Un moment, perquè aquí hi ha dues coses, hi ha... el gos que té aquesta necessitat de fer, perquè té instint, o també la persona que és una estratègia per conèixer el veí o veïna. Jo hi veig però si el gos del teu veí munta el gos de l'altre, li ha de dir, escolta'm, no veus l'indirecte? Aquí l'Arnau ha obert un meló, que és ben cert, això. Sí, sí, aquesta, jo veig més aquesta segona opció. Aquesta gent no. que sí. Hi ha moltíssima gent que utilitzen aquesta excusa, no? De van a passejar el gos i això ho utilitzen per conèixer gent i per lligar. Conec moltíssima gent que ho fan, el això, gos, eh? I funciona o no? Ull, exacte, funciona molt bé. I funciona molt bé, eh? Vull dir, si no és per cosificar els animals, eh? No és per cosificar els animals, però sí que és cert que quan tens un gos o qualsevol mascota que requereixi de passejada, doncs aquesta passejada s'acaba convertint en un polvo. I encara diré una tercera cosa. Sí, home. Que tiri la primera pedra la persona que té el gos després de la pandèmia per treure-la a passejar, sí o no? Sí, està esperant que t'ho digui la gent de casa. Perdó. Sabeu que sí. Sabeu que sí. Com m'ha explicat abans, els alienígenes i tot això. No tenim més temps. Passeu bon cap de setmana, disfruteu molt. Mira, si surt... No, aquest cap de setmana. No pots, aquest cap de setmana? Aquest cap de setmana. I què faré jo? Me'n vaig. Tornem dimarts que ve aquí, a Òrbita, i bon cap de setmana. La salsita, les costillas, buenas carnes, la parrilla... No, si vaig veure el Marc.